13 milions d'euros anuals en subvencions a grups parlamentaris. Això què és? El Parlament de Catalunya o Alibaba i els 40 lladres? Els catalans per què paguem impostos? Per tenir bons serveis o per engruixir les arques dels partits polítics? Fem un referèndum i ho esbrinem? Un pressupost que perpetua els privilegis polítics i consagra una estructura desvinculada dels interessos del poble català no és un bon pressupost. La partitocràcia subvencionada i el finançament de guinguetes polítiques amb els diners dels contribuents formen part d'un model caduc i opac que cal superar. El Parlament de Catalunya ha de menester 135 diputats, segur? Hi ha diputats en aquesta cambra que no hem sentit mai la veu i n'hi ha que només entren a l'hemicicle a correcuita quan hi ha votació. Potser són prescindibles, no creuen? A part dels diputats, tenim 89 contractats a sou del Parlament com a personal eventual. Junts i PSC, 20 assessors cadascun. Els comuns tenen més assessors que diputats. Perdonin que els hi digui, però si hem de menester tant assessorament, potser és que no servim pel càrrec que estem ocupant, no? Que es presentin a llistes directament els assessors i estalviarem costos als contribuents, no creuen? La sobredimensió de càrrecs i paguetes és vergonyosa i culpable de la desconfiança que el poble sent vers una institució que hauria de ser molt més austera i propera. Cada cop que veig com els hi acosten i en retiren la cadira o els hi serveixen aigua als membres de la mesa, m'imagino que som a l'època feudal. De debò, toquin de peus a terra i plantin-se al segle XXI, que ja seria hora. Humilitat, seny i ordre.